Unitat 7. Les unitats de massa. Hola, pesadors i pesadores! Avui descobrirem com mesurem el pes de les coses. La unitat principal que farem servir és el gram, però té amics molt grans i molt petits que ens ajuden a mesurar des d'una ploma fins a un camió. Som-hi! Primer de tot, què és la massa? La massa és la quantitat de matèria que té un cos, o més senzill, el que normalment diem el que pesa una cosa. Per mesurar-la, la unitat principal és el gram, i el seu símbol és una G. El gram ens serveix per mesurar coses lleugeres, com una galeta o un clip. Per mesurar coses més grans, tenim els múltiples del gram. El decagram, que són 10 grams, l'hectogram, 100 grams, el quilogram, 1.000 grams, i hi ha unes mesures, uns múltiples molt grans, que són el mil·ligram i el quintà, que també van de 10 en 10, i la tona, que potser hauràs escoltat alguna vegada. Una tona són 1.000 quilograms, que són 1.000.000 de grams. S'utilitza per masses molt grans. I per coses petites utilitzem els submúltiples. Per poder pesar un cabell o una petita pastilla, amb els grams no en tenim prou, necessitarem els decigrams, la desena part d'un gram, 0,1, el centigram, la centèsima part d'un gram, 0,01, o el mil·ligram, la mil·lèsima part d'un gram, 0,001. Superútil, els submúltiples pel món de la medicina, de la farmàcia. I recordem l'escala. Si pugem l'escala, dividim entre 10. Si baixem l'escala, multipliquem per 10. Si anem d'una unitat gran cap a una petita, multiplicarem per 10 per cada unitat que baixem. Si anem d'una unitat petita cap a una gran, dividirem entre 10 per cada unitat que pugem. I per acabar, ja que coneixem les unitats de massa i com convertir el gram en els seus múltiples i submúltiples, 3 reptes. Quants grams són 2 quilograms? Quants quilograms són 500 grams? I quants quilograms són 3 tones? Les unitats de massa són superútils per mesurar tot el que comprem o per mesurar el nostre propi pes. Què? Ja ho tenim? 2 quilograms són 2.000 grams. 500 grams és 0,5 quilograms. I 3 tones són 3.000 quilograms. Fins al proper vídeo.